Al Consell Nacional de la Joventut de Catalunya som l'espai de trobada i coordinació del jovent organitzat del país. Apleguem una norantena d'organitzacions juvenils on hi participen més de 200.000 persones joves. Els nostres objectius principals són el foment de la participació i l'apoderament juvenil, així com la defensa dels seus drets. Durant aquest curs 2015-2016 hem fet diverses campanyes, hem incidit en processos legislatius i hem donat visibilitat al moviment associatiu. Hem impulsat el nou web de la campanya Associar-se té sentit per fomentar l'associacionisme entre els joves i oferir un seguit de recursos per les associacions. Hem fet un estudi de l'associacionisme juvenil a Catalunya a través del panoràmic juvenil. Hem incidit en les polítiques públiques perquè defensin les necessitats i la realitat de l'associacionisme juvenil. Ha estat un any marcat pels comicis electorals i en aquest context hem aprofitat per fomentar la participació dels i les joves i fer arribar les reclamacions i propostes del jovent organitzat. Seguint la tasca feta en l'anterior mandat, hem fet seguiment de la implantació de la garantia juvenil en l'àmbit local, nacional i europeu, consultant sindicats joves, consells locals de joventut i administració. Hem treballat per la qualitat de les pràctiques i la llei del SOC. Hem impulsat l'aprovació al Parlament de la resolució que defensa la participació del moviment associatiu juvenil als centres educatius. Pel que fa al foment i suport de l'associacionisme educatiu, hem demanat a la Generalitat un marc legal que el fomenti. Hem incidit en la modificació del decret d'activitats d'educació en el lleure i també hem treballat per minimitzar els efectes de l'adaptació de les normatives de formació. Hem reivindicat fer efectiu l'accés a un habitatge digne, especialment a aquelles persones que tenen rendes mínimes i el col·lectiu jove. A més, ens hem adherit a la ILP Habitatge contra els desnonaments i la pobresa energètica i hem fet seguiment de la llei. També hem participat en la constitució del Fons d'Habitatge de Lloguer Social. Hem consolidat la Comissió de Gènere i hem organitzat 2 cursos sobre perspectiva de gènere i interculturalitat. Finalment, a nivell legislatiu, hem incidit en la Llei d'Igualtat Efectiva entre homes i dones en diversos aspectes com la inclusió de les dones menors d'edat com a col·lectiu específic. S'ha treballat en el foment del discurs antiracista i antifeixista, amb la unitat contra el feixisme i racisme per vertebrar la seva activitat al territori, juntament amb els consells locals de joventut. Comencem a parlar de salut mental, suïcidi juvenil i associacionisme. Editem la revista monogràfica Debat Juvenil, una guia de recursos, i organitzem un curs formatiu sobre salut mental als espais associatius. Aquest curs hem iniciat la línia de treball sobre mobilitat juvenil. La xarxa de consells locals es consolida. Hem organitzat la 17a trobada Triangle Jove a Tarragona i hem aconseguit el finançament per recuperar l'aplec de consells locals. El CNJC està impulsant la xarxa Euromed, que agruparà entitats i consells de joventut de les 2 ribes del Mediterrani. A més, aquest any no hem parat de viatjar per enfortir la cooperació juvenil i seguir dotant de discurs als diferents espais i organitzacions internacionals dels quals formem part. Els guanyadors del concurs 1% del 2014 han pogut estrenar el documental Xindes sobre la comunitat trans a Cap Verd, gràcies al premi que els hi vam concedir. A més, ja ha començat la posada en marxa del nou projecte guanyador de l'associació col·lectiva Matriu, que tractarà d'acostar de manera participativa l'economia feminista a les entitats de tot Catalunya. La borsa de formadors s'ha consolidat amb 5 noves incorporacions. Hem treballat per repensar la comunicació del Consell, hem creat una nova imatge i estrenem la pàgina web corporativa. Durant aquest any, les principals campanyes que hem fet a les xarxes socials han estat: hem sortit a una vintena de mitjans de comunicació i hem participat en més d'un debat de temàtica juvenil al Punt Avui Televisió. Hem estrenat un nou format de sopar de l'associacionisme. Aquest any hem participat a molts espais i reunions, hem teixit aliances, hem incidit en polítiques governamentals i hem incrementat la visibilitat del moviment associatiu. Hem fet molta feina, però ens queda molta per fer.